Ric amb la mare, que ja no recorda el meu nom, i em pregunta si sóc un fill, un germà o el seu marit, el meu pare. Ric dels seus acudits, dels discursos que fa contra el món, de les barbaritats que diu, des d'una mena de beateria plena d'incongruències. Avui se la veu contenta i manyaga, i molt fràgil. Fulles seques, esmicolades, de tot allò que era. Es mossega els llavis i es fa sang. A fora el dia es fon. El bon poema hauria de ser com un petó al front. Aquest poema, de quin color creus que és? Blanc o negre?